Hola a tothom, em dic Roger Cuscó, soc estudiant de la Universitat Pompeu Fabra, estudio Economia i al setembre em vaig adonar que tenia un problema. Res greu, però jo el que necessitava amb un amic era trobar company de pis. Volia vendre els llibres que havia comprat a primer i segon de carrera, estic fent tercer. També volia donar classes particulars i trobava que la manera que tenia de fer-ho era penjar un anunci en els taulells d'anuncis que hi ha per les facultats. Pensàvem que això era molt ineficient i vam pensar, escolta'm, per què no fem una web on la gent pengi els anuncis, dirigida al món universitari, i digitalitzem aquests taulers d'anuncis. Ho vam fer i ara ja no tenim aquest problema, estic donant classes particulars i tot molt bé, però fent-ho ens vam adonar, i parlant amb els professors i amb altres alumnes, ens vam adonar d'altres problemes de comunicació entre l'alumnat de les universitats catalanes. Principalment són aquests. Ens vam adonar que hi havia un problema que bàsicament té a veure amb el sistema que es fa servir actualment, que és Moodle, que és el campus virtual, no sé si sabeu què és l'eina que fan servir a les universitats per comunicar-se amb els seus alumnes. El problema que hi ha actualment amb aquests campus virtuals és que són unidireccionals, és a dir, només serveixen perquè la universitat i els professors pengin coses i els alumnes les vegin. La comunicació que es podria produir i no es produeix entre alumnes i d'alumnes cap a professors i universitat es produeix a través de Facebook, a través de Gmail, d'altres llocs. Quina és la nostra idea? La nostra idea és fer un nou campus virtual. És fer una cosa que ja han començat a fer algunes universitats americanes, que és introduir en el campus virtual que hi ha actualment, introduir a Moodle, diguéssim, trets de xarxa social. Fer una xarxa social acadèmica. Ben bé què seria això? Seria una plataforma que tingués aquestes característiques. 1. Escriptori virtual al núvol per guardar les teves coses i no perdre-les al llarg dels anys, al llarg dels teus estudis. 2. Introduir espais, que els professors puguin crear espais de debat, espais on l'alumne pugui opinar sobre el que s'està fent a la universitat i que la informació flueixi de manera més personalitzada, de manera més interessant per l'alumne. Molt ràpidament, quin és el model de negoci? Doncs contemplem 3 vies d'ingressos. Una, el desenvolupament a mida, de la mateixa manera que fa Moodle per les universitats, serveis premium als usuaris i publicitat. Això és tot, moltes gràcies.